Bé, el circuit anterior anem a modificar-lo per a que aparega el missatge, l'hem modificat el codi, per a que aparega el missatge que es puga desplaçar. Hem deixat tot igual i ara tot està exactament igual. El monitor serial al final no l'hem gastat, com que el poden treure. I tenim aquí només aquesta modificació. Per desplaçar el text ara cap a la dreta tinc que fer un bucle for, que ja hem gastat en altres pràctiques. For, li poso la variable i, que l'ha declarat aquí, no sé, només és de l'ús dintre del void loop, i aleshores fa neteja la pantalla cada vegada que passe, situem el cursor per escriure el text, ho escriurem a la fila de dalt, a la columna, anirà fent-lo esta és la fila de dalt, i aquí anirà desplaçant el text. I aquí he posat que escriga, per exemple, hola, o puc posar alguna més llarg, puc posar hola en 2 símbols d'exclamació, i després el cursor, ara escrivim en la fila de baix. Esta és la fila de dalt. Aquí tenim este 16 per 2, és això. Aquí tenim 0 i l'altre és l'1. I anirà traslladant-se. Anirà escrivint en la fila de dalt hola i en l'altra, en la de baix, escriurà Vicent. I aquí puc regular la velocitat. La velocitat la podria modificar o podria posar una variable. Hauria pogut definir-ho, però ho podem deixar així. Anem a veure ara com funciona. Ara anirà desplaçant-se el text. Tanco el codi i ara anirà desplaçant-se el text cap a la dreta. I amb este puc regular el brillo perquè siga més fosquet, si hi ha molt de sol o poc. Això tenim la regulació de més o menys llum i es va traslladant. Paro simulació. Anem a modificar el codi. Si vull que vagi més ràpid, li poso en lloc de a 200 anirà molt ràpid, massa ràpid i tot. Ara va molt ràpid, massa ràpid. Puc deixar-ho a 100 o a 120. Mireu com va la velocitat. I doncs ja va bé. Puc fer que vagi al revés. Dic, és que vull que vagi, en lloc d'esquerra a dreta, que vagi de dreta, o sigui, al revés, de dreta a esquerra. Doncs li dic 16, aquí li dic que siga igual a 1, i aquí en lloc de més ha de ser menys, perquè vagi restant de 16 cada vegada, 16, 15, 14, i així s'anirà traslladant el missatge. Anem a veure ara com va. El missatge, el display ara anirà al revés. Engeguem en simulació. I ara alguna ha passat aquí que no va. Què ens ha passat? Falta el símbol de menor o igual que l'han de posar al revés. Este està aquí i ara sí que ja ho tenim, que ara sí que anirà. Ens havíem equivocat en el codi. Veieu? Ara sí. Recordeu, la resistència aquesta d'aquí, 200 ohms, he posat, podria ser 220, ara es va traslladant, i la velocitat es pot regular directament amb el delay, i amb això tenim el funcionament d'un display amb missatges esquerra-dreta o deixar-los fixos. Això ja com vulguéssim. Doncs amb aquest completem el tema aquest dels displays. Moltes gràcies per la vostra atenció.